part de la policia local de Torrent i també als membres de l'agrupació de protecció civil, a les dues falleres majors de Torrent, a la nostra fallera major, Rebeca Piles Andrés, i a Carla Gómez Campos, fallera major infantil, i a les seues cordonors, als pares que ens acompanyem, als membres de la Junta Local Fallera i als membres de lo que és els regidors de l'Ajuntament de Torrent. Crec que este acte que el fem així, jo no sé si recordeu, aquest moment de nomenament que el vam fer així, i al mateix temps aquest moment que també vam fer en el saló de plens de l'entrega de les insígnies de les torres que dureu en les vostres tratges. És un poc tornar a aquest escenari, l'Ajuntament de Torrent, el reconeixement de tot el poble i de tota la ciutat a vosaltres, els màxims representants de la ciutat de Torrent, que anem a iniciar a partir d'avui, jo crec que de les setmanes més intenses, no sols de la setmana fallera, sinó jo crec que possiblement de les vostres vides. Desitge que ho passeu molt bé, que no se canseu molt, que sé que s'aneu a cansar, que puguem anar a tot, alguns un poc més espaients que els altres, i en això que tindreu que disculpar, però jo tinc clar que per les falles i per Sant Josep el peu se me va ficar bé sense problema. I sé que aneu a representar, com heu estat representant Torrent durant aquests mesos, de la forma que us teniu que fer i que ho heu fet, com unes perfectes representants de Torrent, com unes perfectes corts de la ciutat i com dos fallers majors de Torrent, com Torrent sempre es mereix. Així que avant, i les falles estem així, ja estan en les falles per el carrer. Crec que tots sentim ja l'olor de la pólvora, el soroll, la festa, i vosaltres, no ho oblideu, sereu les representants del 2013, passen els anys que passen. Encara que vos passen els anys, i a tots vos passaran els anys, tots recordarem el 2013 en els vostres noms. Per això, d'alguna forma, deixa donar per les lletres la inicial del vostre nom, perquè també hi ha que tenir en compte que per a nosaltres i per a mi, en concret, vos duré sempre en el meu cor i el meu record. Així que, avant, enhorabona a tots.